Hola, Osquetimers. Bon dia. O bona... o jo què sé. Què tal, com estem? Jo la veritat que bastant cardat, eh? Tinc una fascitis plantar de bojos. Després de la Cioter, de tantes hores de peu i de més, em feu un mal de nassos. L'anterior dilluns vaig anar al fisioterapeuta a que em fotés una mica de toque, fer una mica d'indiva, ones de xoc, quin mal que fa, per cert, no sé si us ho he fet mai, però flipa tulipa el mal que arriben a fer. I bueno, semblava que millorava l'assumpte, tenia mal igualment, i em va dir que al mínim dues o tres sessions més havia de fer, i l'Òscar, que és molt espavilat, el divendres se'm va ocórrer d'anar a jugar a pàdel amb els compis de feina, de l'institut, i claro, flipa tulipa el mal que em va cardar el peu, que a la tarda no podia ni ballar, el divendres a la tarda no podia ni apujar el peu a terra. Vaig haver d'anar a buscar a l'Ori al col·le amb la bicicleta, amb la meva única, perquè us ho juro, no podia posar el peu a terra. Horrorós! I porto una setmana i uns dies que, mare meva, el mal als peus. Però bueno, he començat a posar-hi remei. M'he comprat una fèrula de descàrrega per les nits a poder dormir. La Belén, una coneguda d'Instagram que és fisioterapeuta, es va oferir a donar-me 4 consells i m'ha explicat com fer-me una mica de taping o al peu per tal de descarregar aquesta zona, i que després ho provaré. Però us ho prometo, que ja ho sabeu, els que ho heu patit, que és una merda, però com un piano. I a part d'això, doncs, també he comprat una pistola d'aquestes de massatges, que està al caure, ha d'arribar. I bueno, ja ens servirà ja a tota la família, la Xispi pel Didac, per tots, la Lili i l'Ori. I res, aquí per davant, sento el guajú que arranca i que para, no sé què li està passant. I bueno, me'n vaig a fer un tomet, ara abans d'anar a buscar la Lioba, que surt d'aquí una horeta de l'institut, perquè m'estic adaptant als nous horaris, ja estic a la 1 i de més, i a veure si vaig trobant foradets i estones per sortir a pedalar. Bueno, us vaig explicant cosetes. Pam! El nostre preciós Miramà, Alfons i Tossal Gros, que m'acompanyen. L'Alfons. Ai, que és bonic el de fora. La veritat és que m'ha costat sortir ara a pedalar. Sempre tinc son, no m'agrada mai a dormir a les tantes, sóc un siat, però ben siat. Mira que sempre dic que és el meu gran propòsit d'inici de curs, de Nadals, cap d'any, però no hi ha manera, tu. Aquesta dinàmica no sé com fer per trencar-la. Al igual que moltes altres coses. Per exemple, quan surts a pedalar és allò que et dona per pensar en les nostres coses, reflexionar una miqueta, i clar, la fascitis, a banda de que tot l'estiu d'anar amb xancles i aquestes coses, que no ajuda gens, també porto 10-15 quilos de més a sobre meu, que això no m'ajuda en res a que no pati aquestes coses. I m'ho noto molt, tio. O que faig un canvi radical amb la meva vida, que sempre ho dic, i no me n'en surto, perquè tinc menys d'això que res. Ah, quin desastre la persona. En fi, ja veieu que estic super motivat i super positiu, eh? Però hem de fer alguna cosa. Però no sé d'on treure aquest boom, aquesta pedra en el camí, o aquest revulsiu que em faci canviar
i anar bé. I dir, hòstia, va, menja bé, menja sa, res d'alcohol, i entrenar, tio, entrenar com Déu mana. No sé què he de fer, tio, si buscar-me un entrenador i algú objectiu que em motivi especialment, esportiu, però és que no m'hauria de fer falta això, només per salut ho hauria de fer. Vosaltres què? Hòstia, és que... Ui, o potser he d'anar amb un psicòleg o un psiquiatre perquè m'ajudi, tio. Molt bo el cartell que hi ha aquí. Espereu. Arregleu tots els camins. Menys els que són per la gent de Valls que surt a passejar. Ai, què faríeu, Valtros, tio? Ara ja no tinc les coses de la bici. Perquè la bonica... Que és maca de collons, eh? Veieu. Ja la tinc amb mi, m'acompanya, i ara sóc jo el que he de fer el check. Ai, no sé, vosaltres què faríeu? O com ho faríeu? Us llegeixo comentaris. Sempre m'agrada passar per aquí al mig de Masmolets, tio. Trobo superacollidor el poble. Que bueno, que comença i s'acaba aquí, eh? Mola. Doncs bueno, tu, aquesta època ja les olives comencen a estar maques. Jo crec que enguany, no sóc gaire expert, però entre les pluges i això, els hi ha anat de conya per les olives, perquè així sortiran maques i no tan seques com aquests últims anys de sequera. A veure què en diuen els experts i a veure si baixa l'oli, tu. Mare meva, comprar un litro d'oli val 10 pavos, saps? Pff, flipes, o què? En fi... I clar, és que demà l'oli estava pensant en menjar. Jo tinc una gana que m'aixeca, i com voleu que perdi jo pes? Quasi que no ho he fet mai, però alguna vegada he intentat fer una mínima dieta, i és que impossible, impossible. Jo flipo i admiro, que t'hi cagues, aquesta gent que són capaços de menjar d'hospital, o aquests que mengen arroz con pollo. Sí, arròs i pollastre. Pollastre i arròs. I clar, ja hi pots posar totes les espècies del món que vulguis, eh? Que al final arròs i pollastre tot el dia... O la gent aquesta embullit... Bueno, fer una dieta. No, que hi ha gent que diu que fa dieta i mengen de tot i més. I que no passen gana. Però a mi que em diguin el que he de menjar o el que no he de menjar... Sempre ho havia dit, eh? Que jo entrenava i feia esport per poder menjar el que em donés la gana, tio. Però quan era triatleta... Doblava, m'entreno, natació i corre, i després m'anava al supermercat i comprava una caixa de dònuts, tio, com un campió, i em fotia 4 dònuts com un Pepe. Sort que després m'he fet gran i em foto 4 dònuts i tinc una indigestió de collons. Però, en fi, que em sembla que m'he fotut a dins d'una finca d'algú i recul. Si és que no es poden fer tantes coses a la vegada. Xerrar i de més... ens despistem. I mira que he passat moltes vegades per aquí. Però bueno, com que seguia el camí... Pues m'he despistat! I què? Què me'n dieu dels colors de la tardor, tio? És que és criminal. M'encanta aquest sol i aquests colors que hi ha en aquesta època. Mireu. Quina estampa més guapa! Si és que vivim en un entorn privilegiat, ja us ho dic sempre! Va, parau-lo. El que es deia, tu. Com estan? Mira, carregats, eh? Aquestes oliveres. Mireu. Si és que... Que guapa que arriba a ser. Aquí la tinc una mica contra llum. He volgut parar aquí. Però quasi que la lio, eh? Perquè mira, aquest terra està acabat de llaurar. I no va gens bé, eh? I per què paro? Doncs perquè us volia parlar una miqueta, que segur que alguns us esteu preguntant. I us interessa quines sensacions... Oh, fem-me que aixugui una mica la suor. Quines han sigut les primeres sensacions a sobre de la meva petita... el meu barrufet. Anem perfectes, eh? Barrufet rondinaire i la barrufeta, eh? Ai, sí. Doncs, sensacions.
La veritat és que molt bé. Es porta molt bé, és ràpida, això sí, ja vaig notar el primer dia que vaig sortir, que vaig fer la primera review de la bicicleta, és una bicicleta ràpida, tot i portar el pneumàtic que porta, recordo que porta un 2.0, ben gruixut, que em dona molta seguretat també, a nivell de hòstia, si punxaré o no punxaré. És més, no porto ni recanvis. Porto les eines, però no porto cap càmera de recanvi, o sigui que he de passar pel Decathlon a buscar unes càmeres d'aquestes de batalla, perquè si algun dia punxo, suerte. El grup ja el coneixia, Shimano GRX, no, perdó, 600. Bé, els frens encara ens estem adaptant una miqueta, no sé si les pastilles no estan gaire fines, fan una mica de soroll, perquè amb l'altre, zero, tot va funcionar bé. Còmode, l'amplitud del manillar, recordo, però us ensenyaré, és molt ample aquest manillar. Avui l'he posat hasta la bosseta. Pam. Si voleu una bosseta d'aquestes, estan... El link el teniu a baix al... a la descripció del vídeo. Doncs... és un manillar de 46, si no vaig malament de números. A més porto aquesta cinta d'Old Mountain Style, molt còmoda, que fa res de durícies. També hi surti molt poca estona, també val a dir-ho, però m'agrada molt el tacte que té. I aquest manillar doncs dona peu a la seguretat aquesta que us parlava i comoditat a l'hora de conduir-la i de portar-la. Ja l'he fet passar per diferents tipus de camí, vale? Camí en pedra, així botorut, incòmode, amb aquest pneumàtic. I no he jugat encara amb les pressions, és que això encara no ho he fet. De moment les porto bastant dures. Un tractor, tio, passa per sobre de tot. I molt guai. I també la vaig fer... vam anar a jugar un ratet per aquí, aquí als Boscos de Valls, que hi ha alguna baixadeta xula, de senderonet, allò, ziga-zaga, algun esglaó, i de més, i fantàstica. Va portar com una campiona, i algun dia l'hauré de apretar. Encara m'estic que allò de les curves i tal, amb l'altra, amb la bonica, ja li havia agafat molt la mà, la tenia molt per la mà, i la barrufeta, doncs, li haurem d'anar apretant el tema perquè no es pot relaxar. Aquesta bicicleta m'ha de portar a fer moltes aventures, disfrutar-les, i segur que és la millor companyia possible. Txt. Única, lover. Pa. I res. Què més, cosetes? Tema ranxo. M'esborraré. M'esborro de ranxo 100, de la Medium. No estic per fer 100 quilòmetres. Ja els faria. Clar que sí que els faria, perquè som més ruc i més tossuc una mula. Però vull anar i disfrutar i passar-m'ho bé. I amb 67 quilòmetres em sembla que ja en faré prou. Perquè no estic sortint aquests dies que he sortit. Setmana passada, dijous i divendres. A 30 quilòmetres i tal. No em dona per més. A veure, espero aquest dissabte sortir i fer una coseta una miqueta més llarga, però compte que faré 50-60 quilòmetres, no en faré més. Ho dubto. Tinc la Cristina que no hi serà, estic de Rodríguez total. A més, diumenge, un dels dies importants de la temporada castellera, concurs de castells. Què? Flipa tulipa. Molta guerra, molta feina per fer encara, queden dos assajos. I tothom i totes les colles s'estan preparant de valent i tiraran de les seves millors gales a la Tàrraco Arena, a la plaça de Braus, l'antiga plaça de Braus de Tarragona. I una pregunta, escolta'm, us molaria que fes un vídeo, el vídeo de la setmana, dins del concurs? Coses que passen per allà, des de baix a l'arena, des de dins dels passadissos, què us semblaria? Us motiva la idea? Més d'una vegada ho he pensat, d'intentar fer un videoreportatge d'aquestos. Hauria de demanar permís a la colla, evidentment, però bueno, si hi ha quòrum i em digueu sí, Òscar, tio, fes-ho, que pot estar guapo, i encara m'animaré i us faré un vídeo d'Inside Concurs dels Castells, des de dintre, el concurs del castell des de dintre, no sé. Deixeu-me comentaris o envieu un missatge per Instagram o el que sigui. Això, dissabte, diumenge, res. I bueno, ja us comencem setmana a tope.
Res, res, que queden 12 dies per Ranxo, final de les Graveler Series. Tinc moltes ganes d'anar-hi, de tornar a viure l'ambient ciclista d'una cursa, i a més hi haurà gent de tot el món, pros de l'hòstia, que els admiro. A veure si li puc fer 4 preguntes al Pits Tenna, que sóc màxim fan seu, i surt aquí el meu canal de YouTube, tio. Que a la traca vaig poder parlar un momentet amb ell i fer-me una foto. Mira que sóc molt poc mitòman, però amb el Pits Tenna li vaig haver de demanar una foto. I en Gerard i company, va, hi ha ganes. Però no puc anar a patir d'aquella manera. 100 quilòmetres em farien molt llargs i prefereixo poc i bé que no se'm faci bola, saps? I res, estic una mica precari d'indumentària. Veieu que porto, cada dia porto uns outfits que flipes. Avui vaig amb camiseta oficial d'única, però no tinc roba, tio, i ara que comença el fred estic tot regat. A veure què he de fer, perquè estic més pelat que una rata, sempre, ja ho sé que ploro, però es queda així. Tinc una economia molt mal sanejada i llavors pillo. Mira, mira, aquí, és que això un dia passàvem per aquí amb el Dani, que això és com el Rio León, tio. Rio León Safari. Mare meva. Si hi ha alguna marca de roba disposada o que tingui ganes de deixar-se veure, ja sabeu que us quedim. Ràpid no va, però xerrar xerra i es fot uns rotllos que t'hi cagues. I segur que la roba es veu. Ai, bueno, vaig tirant cap a l'insti perquè entre una cosa i l'altra se m'està fotent el temps a sobre. Hauré fet ben just 10 quilòmetres o 15, però és igual. La qüestió era sortir a pedalar una estoneta, desemboirar-me, tornar a agafar l'hàbit de tenir la càmera al davant, perquè t'ho juro, amb aquest break que he fet ara a l'estiu, ho he perdut moltíssim, tio, ja ni me'n recordava, que era agafar la càmera, comentar la jugada de tot. I tu, us quedim content, estic molt content perquè l'últim vídeo ha tornat a tenir, bueno, hem tingut uns números molt interessants i molt guapos, que feia temps que trobava molt a faltar. Gràcies pel suport i les noves subscripcions, això també s'agraeix moltíssim. I res, seguirem donant canya, agafant la càmera i preparant moltes aventures, que ja tinc alguna coseta en ment i espero poder-la acabar de desenvolupar en breus i comentar-vos-la. Va, vaig a buscar la Lili. Però bueno, família, ja ho tenim, això. Ja hem pedalat una estoneta. Tocarà passar-li un mangarasso a la Pitufina, perquè està una mica bruta de pols, i clar, la meva suor, que vamos, se li enganxa tot. I bueno, hem pogut gravar el vídeo de la setmana, perquè tenia coses per explicar-vos, però tinc ganes de vídeos guapos, guapos. I a veure si en Roger ja s'espavila, Roger, et poso aquí pressió. Acaba de gestionar i d'editar el vídeo documental de la traca, que la idea és que busquem algun lloc per poder fer la premiere i que ens trobem el màxim número de mosquitímers possibles. Guapos, guapes, gràcies per ser-hi, pel suport, like, comentari, subscriviu-vos, feu-me follow a TikTok, a Instagram, i que res, seguirem donant pel sac, rondinant, i com sempre, un, dos, tres, pa!